Hola, sóc la Cèlia, llibretera de l'AIE, i amb motiu de la Diada de Sant Jordi, que l'AIE està preparant i que té com a eix principal els sectors més afectats per aquesta pandèmia dins de l'àmbit cultural, doncs jo us voldria parlar de viatges. Viatges, sí senyor, viatges. Normalment nosaltres ens agrada preparar el nostre propi viatge. Cada vegada anem a buscar menys l'ajuda d'una agència, a no ser que se'ns compliqui massa per un entorn geogràfic complicat, per l'organització. Llavors nosaltres des de ben al principi comencem a buscar informació per internet, mirem fotos, ens posen els ulls com a taronges, reservem hotels, mirem vols, i així una miqueta anem fent vidilla i ens fa venir salivera. D'aquesta manera anem tirant una miqueta d'aquest carro que portem al darrere, que és la feina, les preocupacions, i intentem aconseguir aquella pastanaga que ens posen per davant. Aquest any, però, les coses han anat molt diferents. Ara fa tot just un any que tot va començar i poc ens pensàvem que seria un procés tan llarg. Doncs no sé, encara creiem que celebraríem per Sant Jordi, que menjaríem la coca per Sant Joan amb els amics i la família i que marxaríem de viatge. I clar, de moment això sembla que no serà pas així. Normalment, i jo penso que ha perdut una mica el seu ús, s'utilitzava molt la guia de viatges, però jo vull trencar una llança en favor d'aquestes guies, per quan es pugui fer un viatge com Déu mana, clar. Perquè, no sé vosaltres, però jo he vist més d'una vegada entrar al vestíbul de l'aeroport un senyor amb malet en mà i un patracol de papers aquí sota el braç amb tota la informació del seu viatge. I he pensat, home, potser molt pràctic no és. No hauria estat millor comprar una bona guia de viatge? Després fas les anotacions que li tinguis que fer a la teva guia i així te l'adaptes en comptes d'anar amb tot aquest feix sota el braç. Però sí que és veritat que cadascú s'organitza com pot o com li sembla, per tant aquí no hi entrarem. De tota manera, sí, a més de la guia de viatges també hi ha una altra eina molt útil, que a més no necessàriament hi has d'anar al lloc de visita i que pots gaudir del viatge fent una lectura. Tens les clàssiques cròniques de viatge. Des de molt antic, com serien per exemple els viatges de Marco Polo, jo què sé, la ruta de la seda, quan es tractava de viatges que anaven més encarats a un objectiu molt específic, com era, no sé, mercaderies, comerç o conquerir noves terres i explorar. Ara l'objectiu és un altre i és el pur plaer de viatjar. Per tant, aquestes cròniques han passat a ser el que nosaltres anomenem més literatura de viatges o narrativa de viatges. De tota manera, la frontera no és molt clara i quasi millor que sigui així, perquè clar, podem considerar literatura de viatges un llibre de Virginia Woolf que parli de Londres, tant com un llibre de Chatwin que parli de la Patagònia, doncs per què no? Tot és viatge. La qüestió és que un gaudeixi d'allò que està llegint. Dintre d'aquesta literatura hi ha grans clàssics que s'han editat i que segueixen venent al llarg del temps. Ara, però jo, el que ara em ve al ment, i és que jo he venut molt com a llibretera, molt relativament amb el que es fa referència a aquest tipus de llibres, és un que es diu La Índia por dentro, d'Álvaro de Enterría, i està publicat per Olanyeta i per Indica Books. És un llibre que es va començar a publicar l'any 2006 i que ja va per l'edició número 16, que no són poques per un llibre d'aquestes característiques. Què té de bo aquest llibre? El que té de bo és que no necessàriament has d'anar a l'Índia per llegir-te aquest llibre. Aquest llibre va adreçat a qualsevol que estigui interessat en aquesta cultura, que és molt complexa i que, clar, es remunta fins a tan antic. Llavors, l'objectiu és aquest, és informar-te, és acostar-te a la Índia a tu, a casa teva. Amb el seu índex ja em mostra una miqueta quina és la intenció d'aquest llibre, i és parlar-te d'història, parlar-te de religió, o potser hauríem de dir religions, parlar d'art, et parla de societat, tenint en compte el tema de famílies, de les castes, dels costums, de la indumentària, et parla de l'Estat, de la seva estructura política, i per últim sí que dedica un capítol a el que seria el viatger. És un llibre que està molt ben editat i que jo us recomano molt si us interessa aquest tema. Per altra banda, també m'estava venint al cap en Patrick Leigh Fermor, amb la seva trilogia, que, si no m'estic equivocant, seria El tiempo de los regalos, Entre los bosques y el agua i El último tramo. És una trilogia que en realitat és un viatge de joventut que va fer en Patrick Leigh Fermor, però que ell descriu amb la seva maduresa. I és aquí on està la gràcia d'aquesta trilogia, i és en aquesta perspectiva que ell té des de la maduresa de quan va fer aquest viatge, que parteix de Londres, arriba fins a Istanbul, travessant tot el cor d'Europa. Pensant també, i és un llibre molt diferent, però que jo li tinc una especial estima, és un llibre que es diu Socotra,
La isla de los genios, de Jordi Esteve i de l'editorial Atalanta. Socotra, sí, he dit Socotra. Socotra és una illa que està ubicada a l'oceà Índic, que es troba a 300 quilòmetres de la costa del Iemen i que és el país al qual pertany Socotra, o almenys de moment, perquè certament és una àrea molt inestable políticament. Socotra ha estat, al segle XVI aproximadament, era una escala obligada en la seva ruta cap a la Índia. I també durant molt de temps va ser un port molt important comercialment amb el tràfic de mercaderies, de l'encens, la mirra i la que en deien sang de drago, que no és més que la saba de l'arbre del draco, que de fet a les Illes Canàries en tenim moltíssims d'aquests arbres i que diuen que té unes propietats medicinals excel·lents. El que fa l'autor és explorar la illa i busca aquells indicis d'allò que més endavant podria haver esdevingut mite, conte o llegenda. És una illa també mencionada als viatges de Marco Polo i especula l'autor en que podria ser potser aquella illa a la qual va arribar Gilgamesh, el rei d'Uruk, quan va haver de travessar les aigües de la mort. I també pensa, i potser podria ser també aquella illa on niuava l'au roc que apareix a les aventures de Simbad el mariner a les Mil i una nits. I tot xerrant amb els habitants de l'illa, aquí, ara, allà, especula i especula i es fa preguntes per segurament no obtenir cap resposta, però és aquesta la gràcia del llibre. Dintre de les novetats us voldria destacar un doble resultat del mateix viatge fet a l'Himàlaia. Un és el llibre publicat per Vincent Munier, El leopardo de las nieves o La promesa de lo invisible, per l'editorial Errata Naturae, que el que fa és explicar-nos com efectua aquest viatge a l'Himàlaia a la recerca de la pantera de les neus, que és un animal en perill d'extinció, i que ens explica les llargues hores d'espera que ell destina a aquest resultat. Són preparar l'equip, condicions climatològiques i això, esperar que apareixi l'objecte de desig. En Vincent Munier és un fotògraf especialista en fauna salvatge i aquest no és el primer llibre que publica, però sí té la particularitat de destinar-li el temps a això, a allò que requereix preparar aquest viatge. I exactament el mateix viatge sorgeix el llibre de Sylvain Tesson, publicat per Angle Editorial i per Taurus, El leopardo de las nieves o bé La pantera de les neus, que el que fa aquest autor és anar com de convidat, inclús d'intrús si voleu. Aquest autor ja havia publicat diversos llibres tractant el tema de l'home davant de la natura i en aquest cas el que fa és acompanyar a Vincent Munier en aquest viatge i la seva tasca, diguem-ne, és la d'observador. El que fa ell és observar el fotògraf en la seva feina i el fa especialment interessant la seva visió, com ell, diguem-ne, que és un estrany, percep i capta aquesta experiència. Dintre de les novetats hi ha un altre llibre que us voldria destacar, que és aquest de María Belmonte, En tierra de Dioniso, Vagabundeos por el norte de Grecia, de l'editorial Acantilado. El que té d'especial aquest llibre és que quan nosaltres parlem de Grècia evoquem aquell mar blau, càlid, aquella llum mediterrània i ens oblidem de la Grècia del nord, que ens queda una mica, com diu ella, a les ombres. Ens oblidem de Macedònia, de Tessalònica. Aquesta terra, que és hereva de l'imperi romà, que després va esdevenir imperi bizantí i que finalment va ser envaïda per l'imperi otomà i ocupada vora 400 anys, és una terra que cap als anys, cap al 1830 i escaig, diria que és el 32, aconsegueix la independència. I el que fa és anar a buscar la seva herència hel·lènica per triar-la com a fonament de la seva construcció nacional. I en aquesta tria de la seva herència hel·lènica s'oblida una mica d'aquesta Grècia del nord, de la Grècia que queda a les ombres. L'autora fa un recorregut per aquestes terres i ens explica, per exemple, que va ser on Eurípides va escriure la seva darrera tragèdia, Les Bacants. També visita la tomba del Judici, que era la tomba d'un militar d'alt rang, que és espectacular, perquè les tombes estaven enteses com la vivenda del mort sota terra, per tant era igual d'espectacular que hagués pogut estar la vivenda
en la superfície. És una arquitectura brutal, té uns frescos meravellosos. També visita el Nimfea de Mircea, per exemple, que era on Aristòtil va donar les seves lliçons a Alexandre Magne per encàrrec del seu pare, del rei de Macedònia. I, per exemple, es plany de no poder visitar el mont Athos per ser un territori monàstic reservat només als homes. Són moltes les coses que ella pot visitar i algunes altres que, malauradament, no podrà visitar. Si de tot això que us he anomenat, que és molt probable que ara per ara no hi puguem anar, sabem que amb la lectura a tot arreu hi podem arribar. Però si us sembla que el viatge és, qualsevol d'ells, excessiu, econòmicament impossible, no adaptable a les mesures sanitàries que són variables, doncs jo sempre us puc proposar que feu un viatge en autobús de Josep Pla o de qualsevol altre dels seus llibres de la geografia catalana i vosaltres ja sabeu que Josep Pla no decep mai. Si no viatgeu aquest any d'una manera o d'una altra, no serà per culpa meva. I recordeu que un bon llibre és aquell que quan s'acaba convida a llegir-ne un altre. Moltes gràcies i bon viatge.